Un dels espais públics segurament més esperats per dos barris d'aquesta ciutat i d'aquest districte, concretament no, del barri de la Bordeta i del barri de Sants, per la connectivitat que suposa, no, perquè històricament aquí hi havia una fractura, que eren unes vies de tren que existeixen encara, no, però que doncs, hi havia la necessitat d'impulsar un projecte d'urbanització, un projecte que incorporés aquesta voluntat de cobrir, aquesta voluntat d'unir, no, i de cosir precisament aquesta fractura urbana.